Hola, jo sóc l'Oriol Malet. I jo, Rocío Bonilla. Tots dos som els autors d'aquest llibre que es diu Max i els superherois. I els superherois, que hem tingut el plaer d'il·lustrar. I ara us explicarem una mica com va anar tot plegat. Doncs el projecte Max i els superherois neix d'un dinar de llibreters en què una llibretera m'explica que fan uns clubs de lectura i que trien un tema per l'àlbum il·lustrat i van triar el tema dels superherois i es van adonar que hi havia molta bibliografia amb còmic, amb més publicació tipus còmic, però en canvi amb àlbum il·lustrat no hi havia pràcticament res de superherois i em va dir, mira, ja tens un tema. I li vaig estar donant voltes, la idea va estar al calaix durant un parell d'anys, però després la vaig recuperar i bé, i d'aquí va sortir Max i els superherois. Em va trucar i em va proposar la meva col·laboració i aquest repte molt poc vist, en realitat, que és que jo entrés directament com a autor, no? o com a creador també del llibre i fer-ne d'això un projecte a quatre mans, que era innovador, era molt arriscat. No, tampoc va ser fàcil el procés, però com podreu observar, va arribar a bon port i així ho vam fer, ens vam llançar de cap, perquè ni ella ni jo ens caracteritzem per tirar-nos massa enrere amb les coses, som molt... No? Echaos pa'lante. Echaos pa'lante, som molt atrevits i de seguida ho vam voler provar. El procés d'aquest àlbum, a partir d'aquesta idea de fer una història amb superherois i que realment tot el text va fluir molt ràpid, no? Les idees anaven encadenant l'una amb l'altra, no? De fet, de dir, bueno, doncs és un superheroi, és un nen que parla del superheroi preferit i per què en lloc d'un superheroi no pot ser una superheroïna, i fer una història en què veiem aquesta superheroïna, que en realitat és la seva mare. Sí, es dona el fet de que un dels meus trets distintius és que jo, quan encaro un encàrrec, no només trio, per entendre'ns, la tècnica adequada, sinó que també jugo a ser un il·lustrador diferent, no? En cada encàrrec m'imagino quin seria l'estil més adequat i el desenvolupo. I després d'un temps de fent això, doncs això, estableix un decàleg i un ventall ampli d'estils. Ell això de seguida ho va veure i era una de les coses que li cridava l'atenció i em va proposar això, jugar a ser un il·lustrador de Marvel, un dibuixant de còmics de Marvel, no? De fet, com que també va ser una idea seva, ella tenia molt més clar que jo, òbviament, que és el que necessitava el llibre, no? I les primeres proves que jo li vaig fer, el que em deia eren... Són massa tu en el sentit de massa... Estàs proposant massa un estil lliure i necessitem més una cosa que se'n vagi una mica cap a un estil molt concret determinat. Això és molt divertit, perquè t'obliga a cada encàrrec a aprendre. I en aquest sentit sí. Vaig aprendre a acostar-me una mica més a tot aquest univers Marvel, amb tots els seus estereotips, sí, tota la seva anatomia... Com un estil de còmic clàssic, però amb la seva personalitat. I clar, trobar aquest equilibri... bueno, el vaig marejar bastant. Era un risc, en tot moment era un risc, perquè podia perfectament no funcionar. Penseu que l'estil de la Rocío i l'estil que després buscàvem són pràcticament oposats, no? De nens amb el cap gran i el cos petit, i un estil completament Rocío, i intentar-lo fusionar amb una altra cosa, d'una anatomia proporcionada i tal, era un repte, sobretot estilístic primer i tècnic després també, no? Perquè després al final vam haver de fusionar, no? Digitalment, però que no es notés que era digital, que semblés realment que ho havia fet la mateixa persona. Home, difícil... No tinc paraules. Molt difícil perquè, clar, el concepte era molt arriscat. O sigui, a nivell de concepte era superarriscat perquè és el que deia l'Oriol. O sigui, fusionar dos estils, havies de trobar un punt d'equilibri molt concret perquè allò funcionés i no es pagués una bufetada l'un a l'altre. Sí. I després, perquè després, clar, a nivell personal tenim dues maneres de treballar... Oposades. Sí, no va dir molt diferents, però no, sí, oposades. Perquè jo sóc quadrada, sistemàtica, no sé què... I ell és, té un caos meravellós al cap... I té una manera de treballar absolutament... Caòtica. Sí. Anàrquica. Sí. Anàrquica, absolutament. Sí. Llavors, clar, juntar aquestes dues maneres de treballar i juntar aquests dos estils, trobar l'harmonia com realment penso que la vam trobar... Sí, perquè després la gent el veu amb una harmonia... Sí, i... sí, sembla sí. Fàcil. Quan el veu sembla natural, però realment sí, va ser complicat. Però algú va dir que el més adequat és sempre buscar el cantó difícil de les coses. Mm.
Jo penso que als pares hi ha una edat dels nens que som absolutament els seus superherois. Els pares són, almenys jo així ho recordo quan era petita, són els, és el teu coixí de seguretat. Són els pares, et sents absolutament invencible, immune a tot, perquè sempre tens els teus pares darrere, no? Que et protegiran, que t'ajudaran, que et salvaran, que tot, no? Després sí que, suposo, arriba una edat en què deixes de ser l'heroi dels teus fills, però després tornen. Però sí que és veritat que és el moment, i és un moment que és el que jo vaig intentar una mica explicar quan estava donant forma a la idea, no? Veure realment... no hi ha cosa més plaent per una mare que veure't a tu mateixa a través dels ulls dels teus fills. No és una imatge com molt, molt màgica. Sí, jo com a pare estic en aquest moment, eh? La Mariona, que té 6 anys, estic en aquest moment de que veus que ella busca sempre aquest... I espera que sempre tinguis una resposta, que sempre estiguis allà. Jo li dic, jo, tu no pateixis, Mariona, això costa, però que sàpigues que jo sempre estaré aquí per ajudar-te. O també ho fa servir allò per ser una mica tirano, no? Mariona, que et veig, que tinc ulls de clatell. En aquest sentit, i se sorprenen, no? En aquest sentit sí que... I crec que per això, pel que tu dius, hi ha molta gent que el que em transmet a mi, segurament a tu també, perquè té molt feedback aquest llibre, és que és una història molt bonica. Mm-hmm. Hi ha molta gent que, molts pares... A molts nens els agrada molt, però a molts pares també. Si hi ha aquestes dos vessants que molts mares i pares ens diuen el meu criu o la meva nena al·lucina, però és que a mi m'ha semblat també una història molt bonica, perquè, clar, si veuen reflectits, en realitat és una història d'un nen, però és una història d'una mare, òbviament, no? I de totes les mares i tots els pares. Els àlbums són de 0 a 99. Sí. I aquesta història penso que també és per tots. Sí, s'ha escrit molt, amb això, que se sap, els editors saben molt bé que avui en dia hi ha un tant per cent molt gran. Els grans compradors d'àlbum il·lustrat són els pares, que compren pels nens, i que són uns mini-especialistes amb això. Els agrada a ells també tenir-los i gaudir-los. Llavors jo crec que ja portem un temps així i l'autor també treballem sabent-ho, això, i pensant en els dos. Jo crec veure-ho així. Jo almenys quan faig àlbum, el darrer, per exemple, que he fet, hi ha molts llibreters que em diuen, o bibliotecaris que em diuen, no sé a quina estanteria col·locar-lo, perquè està tan al llindar, perquè realment, sí. I crec que és bonic que sigui així. Mm-hmm. Fins i tot jo recordo, per exemple, aquí hi ha una pàgina que explica que quan l'avi Pep li explica històries d'herois quan els herois eren en blanc i negre. No? Això és una picada d'ullet als pares, no als nens. Els nens no han vist blanc i negre ni a la televisió ni en publicacions. I de la mateixa manera, jo me n'adono que en els meus àlbums hi ha moltes vegades que he posat coses que l'editor m'ha dit, vols dir que això els nens ho entendran? I jo li he dit, és que això no és pels nens, això és pels pares, i els pares ja se'n preocuparan d'explicar-li als nens què vol dir això, no? Penso que d'aquesta manera estem implicant una mica tota la família, no? Jo sóc molt abanderat d'això, eh? A mi quan un editor em diu, vols dir que els nens ho entendran? Penso, vaig bé. Perquè jo, per exemple, a casa meva no eren lectors, però jo vaig ser una espècie estranya, i jo llegia, però clar, a casa no, hi havia els llibres que tothom teníem, ho tenien d'adults, i eren aquests els que jo llegia. I em vaig fer un lector llegint llibres que en teoria no eren per mi, però entenia el que jo entenia i em vaig enganxar a la lectura. I crec que a vegades pequem molt, autors, editors i papis, de creure, saber què és el que és més adequat per ells o no, quan cada nen és un món, i cada nen tira a la seva manera. Sí, i tant. De fet, de seguida vam dir, com que va començar a funcionar molt bé, vam dir, home, jo veig un mag i els supervillanos, no? Exacte. Te'n recordes? Sí, és veritat. Vaig als supervillanos. I la veritat és que veient, perquè és que és un llibre que està tenint un recorregut superllarg, sí. I molt de ressò, sí. I amb les traduccions a països nipons i tal, és com, ostres, dius, t'esperona molt més, de dir, quasi que té continuïtat, i m'ho pregunten, eh? Sí. Em pregunten, què, hi haurà un altre? Hi haurà un altre? Perquè, clar, és una història que en realitat pots tirar milles. Sí, l'hem deixat aparcada, però la reprendrem algun dia. Sí, a més, jo, aquests últims... últim any, últims 2 anys, m'he tornat una persona més seriosa treballant. És mentida, és mentida. No, és que no m'ho crec.
Doncs aquest és Max i els superherois, que és un àlbum fet a quatre mans per l'Oriol Malet i servidora, Rocío Bonilla, i us animem molt perquè és una història molt bonica. Molt. Molt. Molt universal, penso que agradarà tant a petits com a grans. I si és així, us animem a que ens ho feu saber. També.